Llengua ferits. Sabeu de què parlarem avui? Bon dia. Avui parlarem dels kurds. Dels kurds? Sí. Ah, que interessant. Home. Molt bé. Home, jo en sé d'això dels Ah, sí? kurds. Sí, home. No ho sabia. Clar, home. Doncs endavant. Tu no saps que tinc molta experiència amb els kurds. No. Home, està Ai. molt bé. Primer consell de tot, perquè hi ha una diferència entre el teatre i el cine. Clar, és molt important, perquè al teatre, per exemple, has de projectar molt la veu, Però què té a però veure clar, el teatre i el cine amb els kurds, Però- amb els curtmetratges, clar, és molt interessant. No, Jess, que no estem parlant de curtmetratges, estem parlant dels kurds, kurds però del tu has dit Kurdistan, dels kurds. del Kurdistan, dels kurds del Kurdistan, Quina vergonya. de la llengua kurda, d'una llengua minorada però no pas minoritària. Us sona com el català? Però jo no sé res d'això. A tu no, però ja comptem amb l'Avir. Avir, explica'ns, sisplau, coses Perdó, del kurd. Els kurds no són ni àrabs ni turcs, només són kurds dividits entre Turquia, Síria, Iraq i Iran, amb més de 30 milions de persones, però no tenen sobirania sobre cap terra. L'idioma kurd és una llengua indio-irània parlada a la regió anomenada Kurdistan, que inclou poblacions kurdes a parts de l'Iran, Iraq, Síria i Turquia. El parlant entre 25 i 40 milions de persones, encara que les dades no són exactes. És llengua oficial a Iraq, mentre que a Síria el seu ús està prohibit, ja que no es permet publicar material en kurd. Abans d'agost del 2002, el govern turc va posar restriccions severes al ús del kurd, prohibint la llengua en mitjans d'educació i de difusió. L'alfabet kurd encara no és reconeguda a Turquia i l'ús de les lletres kurdes X, W i Q que no existeixen a l'alfabet turc han conduït a la persecució judicial l'any 2000 i 2003. A Iraq, encara que s'utilitza els mitjans i els diaris locals, no es permeten que sigui ensenyat a les escoles. Consegüentment, molts kurds iranians han marxat a Iraq on poden estudiar en el seu idioma natiu. La majoria dels significats dels noms kurds busquen bellesa, alegria, pau i tranquil·litat. Els kurds són un dels poblats més antics i nombrosos de l'Orient Mitjà. Entre 25 i 35 milions de persones constitueixen una comunitat unida per una història, una cultura i una llengua comuns. Oh, molt interessant, molt interessant. El testimoni de l'Avir realment és molt que de complet. fet, sí, perquè n'hi ha Gràcies. moltes de llengües arreu del món que no són llengües minoritàries. Fixeu-vos que poden tenir milions de parlants i en canvi estan en una situació de minoració, no tenen el reconeixement ni el suport legal al darrere per esdevenir llengües plenament normals. I per això ens ha semblat interessant avui parlar d'aquest cas del Kurdistan, del kurd, una mica pel paral·lelisme lingüístic que hi pot haver amb els països catalans i amb el català. Clar, Oi que sí? Visibilitat als kurds Els i a la llengua llengua ferits. kurda. Què us sembla? Ens ha encantat. Vols afegir alguna cosa més? Home, sí, m'encantaria. Puc aprofitar la evidentesa d'aquest espai, no?, sí. per parlar dels kurds d'abans? Els curtmetratges? Sí. Doncs això explicava Fes. res. Molt important perquè ara que hi som